Quines són les humiliacions que pot patir un poble ocupat? Anem a posar com a exemple el Regne de València, un regne que podem dir que va néixer el 1238 i que va ser ocupat en 1707 arrel de la batalla d'Almansa. El 29 de juny de 1707, Felip V va escriure al seu Palau del Retiro fent referència a Aragó i València que, considerant haver perdut tots els seus furs, privilegis i llibertats, s'afegeix ara el just dret de conquesta, considerant així que un dels meus drets de la sobirania és la imposició i derogació de lleis pel meu desig de reduir tots els meus regnes d'Espanya a la uniformitat de les lleis de Castella. Al decret de nova planta es concretava que les causes dirigides a la Real Audiència foren en llengua castellana. Al 1772, una reial cèdula manava als mercaders i comerciants que escrigueren els llibres de comptabilitat en castellà. Al 1857, la llei Moyano d'Instrucció Pública només autoritzava el castellà a les escoles. I així unes quantes humiliacions més que hagueren de suportar els habitants del Regne de València com a territori ocupat. El món continuava avançant i l'antic i humiliant dret de conquesta es desmantellava progressivament a partir de 1928 amb el pacte de Brian Kellogg, al 1945, als judicis de Nuremberg, a la Carta de les Nacions Unides i gràcies a diferents gests de l'ONU en quant a descolonitzacions. I avui en dia, s'humilia el poble ocupat? L'Estatut Valencià recuperà les Corts Valencianes a l'any 1982. El poble ocupat pot considerar humiliant que hi hagi polítics a les seues Corts que acostumen parlar una llengua que no és la històrica del territori? No ganarán ninguna guerra política, se supone, porque ustedes no respetan. Ni respetan a las personas, ni respetan a los procedimientos. Poden considerar humiliant que arribi a presidir la seva institució anomenada Generalitat una persona de fora? Don Eduardo Zaplana, presidente de la Generalitat Valenciana. Muy buenos días. Muy buenos días. Poden considerar humiliant que hi hagi persones de l'estat ocupat que demanen perdó per parlar la seva llengua històrica al seu propi territori? En primer lugar, pediros disculpas por si en algún momento me paso al valenciano, pero es mi lengua materna y tengo ese defecto. Si lo hago, me perdonáis. Ixa bandera es pertanys a tots els valencians. Vos anime a que deixeu passar... Poden considerar humiliant que hi hagi persones autòctones que no sàpiguen expressar-se en la seva llengua històrica? El caloret faller, el caloret, sin duda, el caloret... Anem a pedir disculpes a les valencians, Sí. Per favor, no es sentisqueix ofendits. Ofenguts. Ofenguts. Anen en cuidado, no et vayas a chafar les dits. Quina vergonya que seamos valencianas. L'accent que posa. Quina vergonya. A mi no me da ninguna A mi vergonya. sí em da vergonya A mi no em perquè dona ninguna això és una vergüenza. Una vergonya. Això és una vergonya.